Són moltes les escultures disseminades al llarg de la ciutat de València de l'escultor de Paterna Nacio Ballarri, qui entra a la ciutat per l'aeroport, per la carretera d'Ademús o la d'Alacant, es toparà amb una de les seues figures o les pot trobar també en altres racons del Cap i Casal, com les del pintor Segrelles, Blasco Ibáñez o la de l'afició valencianista de Mestalla. L'any passat ens deixava l'autor del manifest cosmoista, Nacio Ballarri, un escultor i poeta avançat al seu temps. Este cap de setmana, la Fundació Bancaixa inaugura una exposició que desplega una retrospectiva del llegat de més de 70 anys de l'artista valencià. L'escultor i poeta valencià Nacio Ballarri, mort el gener del 2023, salta del món sensible al de les idees i la imaginació. Una acrobàcia inspirada en Picasso i Goya i que culmina en el modernisme i l'abstracció. Nacio Ballarri va abandonar el món terrenal de les figures clàssiques per abordar l'espai oníric dels somnis, un viatge pel cosmos que va determinar el seu univers creatiu. Él, que ha tenido una formación clásica, piensa que hay que dejar atrás el realismo de Sorolla y el romanticismo artístico y de hacer una apuesta clara por la abstracción. Un compromís amb la recerca de la veritat i la divulgació científica a través del cosmos que plasmaria en un manifest el 1967. Habla del universo y habla del cosmos, del espacio, porque cree que el ser humano puede evolucionar hacia una realidad más solidaria, más amable. Era una manera d'entendre que no necessitem fronteres ni en el pensament, ni en la vida, ni en la manera d'enfrontar els fets. Nacio confia en el poder transformador de l'art i la seva curiositat incansable el va dur a experimentar amb tota mena de materials: cartons, guixos, fangs, fustes, pedres o metalls. Para él, el arte, la escultura, la pintura era absolutamente su vida y su principal razón para existir i para vivir. Esta exposició de 80 obres, algunes inèdites, mostra l'evolució de la producció artística de Nacio Ballarri i la seva convicció d'un futur esperançador.